Pulleria Charo, 20 anys al servei de Sant Andreu. Especialitat en adobats, pollastres i conills farcits. Elaboració pròpia de menjar per preparar. Polleria Charo, ens trobaràs al Mercat Municipal de Sant Andreu de la Barca, parades 38 i 39. Durant dos dies, 9 i 10 de març, més de 300 joves voltaran pels pobles del Baix Llobregat Nord i per Sant Andreu, fent diverses proves. És l'anomenat Rally Jove, dos dies organitzats per la Federació Catalana d'Esplais i que en guany la nostra ciutat ha tingut el privilegi de ser l'epicentre. I al darrere d'aquesta organització ha estat l'Esplai Pingüí, l'Esplai que també hi participa un dels mateixos monitors, el Juan Vargas, de l'Esplai Pingüí, fitxat temporalment per Sant Andreu Televisió, ens presenta el Rally Jove. Hola a tothom, estem aquí al Parc Central eh, fent l'activitat del Rally Jove. És una activitat que té molta tradició en la Federació Catalana de l'Esplai. Aquest any amb i cluent de Sant Andreu de la Barca i voluntàriament ens hem oferit els monitors de l'Esplai Pingüí per fer una petita entrevista improvisada. Ens trobem amb la CAPDE, la Núria Capdevina, monitora i voluntària de l'entitat, Núria, què fem avui aquí? Doncs pues passar-ho bé. Bàsicament passar-ho bé. Es tracta de que tots els joves de diferents entitats de la federació es coneguin, es barregin i també els monitors. I que al final pues, una bona experiència. L'objectiu de l'activitat ja sabem que és conèixer tota la comarca del Baix Obregat Nord i realment a mi m'ha llegat una escutxa que aquest any es fa una mica especial perquè hi ha una activitat dins del, de la gent que sí. Més jove. A veure, si hi ha una recollida d'aliments. Es recolliran aliments pel banc d'aliments de cada població i si aquella població no en té doncs es quedaran al banc d'aliments de Sant Andreu de la Barca. Núria, eh, a veure si ens pots donar unes pistetes de quines són les proves que es trobaran aquest any o anys anteriors a, en el llibre de ruta. Per experiència et puc dir que hi ha proves com per exemple fer-se una foto amb l'alcalde del poble i anar, o sigui, vas a casa, li piques, perquè està cap de setmana, i, o sigui, a l'Ajuntament no el trobes, i piques a casa i, perdona, que som un grup, voleu una foto. Després, fer una piràmide humana amb el màxim de gent possible, o fer, una, fer per exemple, una paraula amb, amb tot de persones i aconseguir escriure aquella paraula, i si el grup no arriba, doncs hauran de fer que el poble participi. Es tracta d'una miqueta ajudar que tot el poble el, els, els ajudi una miqueta i participin d'aquesta activitat també. Bueno, una pregunta d'aquí, del que ens afecta a nosaltres com a entitat. Eh, a veure si em pots dir què és el que fa l'esplai en aquest cap de setmana, perquè no és només on participem aquí en el poble. Quines activitats es desenvolupen? Nosaltres eh, ara mateix som a l'esplai acollidor d'aquesta activitat, per tant, ens, es tracta que hem organitzat tot el que s'ha necessitat, tots els espais que necessitem i tot, els organitzem, i a més ara estem ajudant en el muntatge, a l'organització dels grups, després supervisem també que els grups els estiguin bé en els llocs on estan, no, perquè tampoc no, si tenen algun problema, doncs ens puguin trucar, fem si fa falta anem. Estem bàsicament organitzant i ajudant. Molt bé, doncs moltes gràcies, Núria. Ens veurem aquest cap de setmana molt, sí. estarem per aquí tots junts treballant en les activitats, Uh, cal dir que la secció de petits de l'entitat fa una gent -a, a aprenentatge i servei per aquí pel poble. I bueno, res més, d'acomiadar-me. Juan Vargas, per Central, per Sant Andreu Televisió. Abans d'iniciar les proves, reposar forces, foto de família i a començar les proves als diversos grups a les diferents poblacions assignades. El rali finalitzarà demà diumenge a l'escola Can Salvi amb la prova tradicional ja de cursa de quàdrigues. Enguany, un ral·li solidari. Tots els participants han aportat un litre, o un quilogram de menjar que es donarà al Banc d'Aliments de Sant Andreu de la Barca i tot el menjar, que és una de les proves que tenen que fer durant aquests dos dies que es reculli les diferents poblacions, accedirà als bancs d'aliments dels diferents pobles.